Bona tarda, gent de pau i gent de bé. És dilluns 26 de juliol. Passa algo de les 3 i quart, les 3:20 de la tarda. Fa uns minuts que els bombers han donat la gran notícia de que han estabilitzat l'incendi este de Santa Coloma de Terau. L'han estabilitzat per l'ajuda dels pagesos, l'han estabilitzat per l'ajuda de l'exèrcit, que per cert, si tens que demanar ajuda a l'exèrcit, és que no tens prou bombers. Oblida't d'exèrcit i fica més bombers. És fàcil, no? Però no. En este el Pere Aragonès, el president de la Generalitat, li agrada molt llepar els peus al president del govern espanyol i al rei. I clar, ara tot és una harmonia. I l'han estabilitzat gràcies a que ha plogut. Pues bueno, pues mireu detrás de mi. Això lo tosau. Mireu. Mireu quantes rames hi ha. Trencades, penjades, a terra. Mireu les rames que hi arriba bé. Del temporal Filomena, pins tombats. Que no s'ha acabat, mireu. Mireu, fixeu-vos, temporal Filomena, al gener. No estan posades aquí aquestes rames, eh? Aquestes rames, pues, entre d'altres, este pic es va escoronar, es va partir. Rames dels pins, això és una que pasturen les vaques. També ho podeu veure, com està el sotabosc. Després mos omplim la boca dels incendis, veieu? Zona que pasturen les vaques. Però és que un pi tombat. Més rames. I més rames. I rames penjant. I més rames seques. I més pins tombats, i més residu. Veieu, no? Temporal Filomena, això va ser el gener. No ha vingut ningú. No ha vingut ningú a traure res. Ni a Rasquera, ni a Tivissa, ni a cap banda. L'única cosa que vam fer, igual que en l'incendi de la Ribera d'Ebre, fer 2 brigadetes o 3, per poder enxufar els fills de... fill de no sé qui, fill de no sé quantos, l'amic de no sé quintos, i per poder justificar. I perquè els diaris, i perquè les teles, que estan tots comprats, els puguen cobrir l'esquena, i els hi puguen llepar els peus, també, per a justificar la gran obra de la merda de l'administració que tenim. La consellera d'Agricultura, Teresa Jordà. Hola, què tal, consellera? 7.000 i pico d'euros al mes. Bruts. Bruts com ella. Encara és més bruta ella. La culpable del canal Xerta Sénia. Un canal que el justificaran en l'agricultura i un canal que acabarà de matar el Delta. Però aquesta dona és tan inútil, tant, que ahir al Twitter va demanar ajuda, com van demanar els bombers. Els bombers van demanar ajuda als pagesos, i els pagesos, com no, van respondre. Estaven estant inútil en els 7.000 i pico d'euros al mes que paguem naltros. Naltros, tu i jo, i els del voltant, naltros. No va tindre collons ni d'etiquetar bé els bomberos. Bombers@bomberscat, inútil. Aneu-hi al tuit d'esta bona dona, aneu-hi. Veureu, va etiquetar una empresa de... què sé jo, ni ho sé de què és l'empresa. Inútils, més que inútils. Podeu veure que el paisatge és més que desolador. Ningú ha fet res al bosc. Ningú, ni aquí, ni al Priorat, ni a cap banda. Ningú. Ni allí a la Conca de Barberà, que per sort l'han parat, com us deia abans. Ningú ha fet res. Ara tots se lamenten. L'Helena, el conseller Helena, que és a pell d'incendis. Aquí, això és com un cau de conills. Entren per un forat i surten per l'altre i sempre són els mateixos, amics dels seus amics i de sa puta mare, home.
Desgraciat! Què sap l'Helena? Este, d'incendis forestals. Este és lo mateix que t'envia els Mossos quan vas a parar un desnonament. És lo mateix que ara s'ompli la boca en la merda de la gestió, dels bombers, de la humitat. Què saps tu? Tarambana, què saps tu? Si l'únic que has vist ha sigut un despatx en aire condicionat. Cabró! L'únic que saps és això. Està sentat allí davant d'una pantalla i sí, està, amb aire condicionat. Què sabeu vosaltres? Polítics de merda? Què sabeu vosaltres? Podeu veure la gestió que tenim dels boscos aquí a Catalunya? La supergestió. Llavors mos lamentem. Me cago en Déu que m'encenc. Que els fotria tots a la plaça del poble, els afusellaria tots, home. Que tota la culpa del que està passant és d'ells. Esta colla de vivirós, de golfos, d'enxufats, d'enxufismes, d'amiguisme, de rames. Mireu-ho, més rames, més rames, més rames. A què surt la consellera d'Agricultura? Lamentar el què? Perquè ella, clar, continua cobrant cada mes. Igual que l'Helena. Continua cobrant cada mes. Llavors surt aquell, el Jordi Pijuan, no sé com collons se diu, que m'han dit que és l'alcalde de Querol. Jo no ho sé. Jo buscaré quan tindré cobertura. Surt este. És que era impossible, passejat. Mira, més pins tombats. Surt este. Dient que la culpa de l'incendi és dels pagesos, perquè no han segat quan tocava. Qui no deixa segar els pagesos? Qui? Valtros, els que esteu als despatxos. Valtros sou els que no deixeu segar els pagesos, cabrons. Encara teniu la santa poca vergonya de culpar els pagesos. El que hauries de fer és dimitir i desaparèixer. Te'n vas per dalt a la lluna, en este de l'Amazon, que per això sí que hi ha diners. I això mos fa molta gràcia, i això no contamina. Lo que contamina són les meues vaques. Lo coet aquell no contamina. Cabrons. Que sou uns cabrons. I més pins. I més corones de pi. I més rames de pi. I aquí estan. Hem convertit lo bosc i la zona rural en un parc d'atraccions pels urbanites. A l'incendi este de l'Empordà de l'altre dia, los que heu volgut, haureu vist que següent totes les feixes, no?, d'abans que estava conreat, no hi ha agricultura allí. On deu haver? Per què? Perquè hi ha turisme. Molt bé. El turisme que menja? Qui genera el que menja el turisme? Ah, no, que ho comprem al Mercadona, que és més barat. Ah, molt bé. I d'on ve el fato del Mercadona? Tu, que estàs mirant el vídeo, comença't a plantejar si realment estimes este país, comença't a plantejar a comprar el pagès del costat, a comprar el ramader del costat, a comprar la llet d'un puesto que sàpigues d'on ve, a comprar la carn d'un altre puesto que sàpigues d'on ve, a comprar l'oli d'un altre puesto que sàpigues d'on ve. D'una sèrie de gent com jo, que a dures penes podem viure, ja costa prou, però que gestionem el territori, que som els que realment gestionem el territori. Jo ja n'estic cansat, ja ho podeu veure. Estic molt sobreixit de l'administració. Estic molt saturat, però tu que estàs mirant el vídeo tens molta responsabilitat. La tens tota. I que ningú em diga, això no es pot canviar. No, perquè si tu vas al supermercat i preguntes a la caixera o al caixer, o al responsable, i preguntes d'on ve això, jo no ho sé. Si no hi ha etiqueta d'origen, no t'ho compro. Per més ganes que tingues de comprar taronja. Perquè si vols taronja, busca-la de València, busca-la de les Terres de l'Ebre. No la busquis de Sud-àfrica. I si no hi ha etiqueta, no la compris. I si no mos mentalitzem, no mos sortirem. Perquè tindre gallines encorralades és una salvatjada. Però tindre gallines en llibertat és un avantatge per les gallines i per a tu que consumixes ous. Igual que la carn, igual que la llet, igual que tot. Perquè al final tots tenim culpa. I això està muntat així, no podem fer res, no serveix de res. O mos mentalitzem o mos anem a pique. I me'n vaig, i paro, estic encès, i molt trist. Cuideu-vos.